per l'equip del Granada. Ara el rebot és per Barral, que posa ritme, busca algun company, espera el rebot, el bloc directe. Molt bé l'assistència, molt bé l'assistència de Barral, i dos punts de Pep Busquets. I ara ha aconseguit la cistella, dos punts per Pins, 32 a 30. Un jugador molt desequilibrat. Molt. Creu que per Viran Faller. Viran Faller, que busca Ryan Loan, no, per Sevillano. Sevillano amb la pilota, busca l'entrada, la dona Viran Faller, molt bé, Sevillano. I no ha notat Miguel González. Miguel, per Cari ja Johnson, ha fet tres seguits. Per Cusiells, molt bé, molt bé. Assistència de Cusiells.